Cada any, els alumnes de sisè de primària de tot Catalunya fan les proves de competències bàsiques. Aquestes avaluen les seves habilitats en llengua catalana, castellana i anglesa, en matemàtiques i en ciència, tecnologia i enginyeria, també conegudes com STEM, i les organitza el Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu. Els alumnes de sisè de l'Escola Palma de Mallorca hem volgut convertir aquesta experiència en un joc. Així va néixer Pentaguntes, un joc que ens ajuda a repassar totes les competències bàsiques d'una manera més divertida i creativa. Per crear Pentaguntes, hem utilitzat un espai de creació Maker i diferents eines de fabricació digital, com la impressió 3D, el tall làser i la generació de codis QR. Això ens ha permès construir un joc únic i personalitzat. Ara que ja tenim el joc, arriba el millor moment, que és jugar. Amb Pentaguntes, repassem les competències de manera dinàmica i engrescadora. Només ens cal el tauler, les fitxes, un dau, les targetes amb els codis QR, un dispositiu mòbil i moltes ganes d'aprendre i passar-s'ho bé. Aprendre pot ser molt més que estudiar. Amb creativitat i tecnologia, podem convertir qualsevol repte en una experiència única.